un paladar finíssim. I de passar del món amateur al món professional va ser tot un dir, fa un parell d'anys, amb un banc increïble, que està entre Manresa i Santpedor. Santpedor, poble de Guardiola, A la sortida de Manresa anant cap a Santpedor, un parell de quilòmetres a mà dreta, hi ha el Mas de Sant Iscle, que és un lloc meravellós, i allà només hi ha un restaurant i prou, que és la cuina de l'Era, no? Aleshores, el Joan Llenes en allà, amb aquella generositat, per entendre'ns, que té sempre el gran aficionat, és l'home que s'hi aboca a fer tota una sèrie de plats per mi magnífics. Un d'ells, una cosa tan senzilla com fer unes bones llenties. Aquestes llenties del Llenes, jo aniré lent a l'hora d'explicar els ingredients, perquè a vegades em diuen que parlo massa ràpid, però només heu de retindre una cosa. És tot a l'olla. L'única cosa que tenen es fa servir llentia pardina, en aquest cas farem mig quilo, i ell les té un parell d'horetes així una mica en remull. Però després no us torbeu pensant en quins passos, perquè tot el que heu dit, poseu tot a l'olla, ho tapareu i en 25-30 minuts ho tindreu llest, Queda clar, això, Claríssim, claríssim. Molt bé, doncs fàcil. Aquest mig quilet de pardina, l'hem assolat un parell d'horetes brou amb remull, ho posem ja cap olla, evidentment, agafem 3 xoricets d'aquests gallegos fumats tan bons, 3 morcilles d'aquestes també fumades, les que fan servir els asturians per les seves falades, 3 salsitxes, bon os de pernil, 4 o 5 graners d'all sense pelar, 2 o 3 fulles de llaurer, un parell de cebes, si les vols tallar amb juliana, un parell de pastanagues no massa grosses tallades així a rodanxes, si t'agrada una mica de picantó, un parell de bitxos envolats pel mig, i després tot just cobert d'aigua que li passa. Ojo amb això, perquè sempre Fermí, no mateix problema amb la llentia. t'estem perdent una miqueta, més o menys anem seguint, però ara el punt final me l'he perdut. El directe amb telèfon. Tinc unes ganes aquí en el locutori. Repeteixo la recepta. El punt final, Fermí, l'aigua, em sembla que no sé què ben bé que has dit. Doncs l'aigua només heu de cobrir les llenties i que li passi un dit i prou. Val, perfecte. Coure tapat, 25 minuts, 30 minuts màxim i ho teniu llest. I ja està. I si us fa mandra fer-ho, doncs us aneu a la cuina de l'Era, al Mas de Sant Iscle, ja veureu com el Llenes us tracta bé. Escolta, doncs, una recepta d'aquelles fàcils, realment, aquesta. Home, és agafar-ho i posar-ho tot. O sigui, aquesta és de manual. Exacte. El que passa és que ja has vist que tot el ranxo hi ha dins. Sí. Si al final, després de menjar-te tota la vianda, hi trobes encara una mica de llentia, doncs ja serà un miracle. Pensa que també si pots posar-hi uns daus d'aquests de cansalada ibèrica, això li estalvia posar-li sal en les llenties. Mira el que et dic, I tot molt lleugeret, també, Fermí, tot. Oh, noi, però escolta, ara és l'època. Oh, i tant. Davant d'unes llenties així, jo t'asseguro que es deixen totes les prevencions de cantó, I tant. Escolta, Fermí, moltes gràcies. Gràcies, fins la setmana entrant. Una abraçada. Adéu.